Vilassar de Mar, província de Barcelona, comarca Barcelona, població 21.035 habitants. Destacat, el paisatge planer ple de plantacions de flors arran de platja donen la benvinguda a una de les viles amb més tradició marinera del Maresme. Que conserva un ric i extens patrimoni arquitectònic fruit del llegat dels vilassarencs que a les darreries del segle XIX es van embarcar per anar a fer les Amèriques. Els vestigis de l'herència indiana encara són ben visibles a molts racons de la població. Com la sénia del rellotge, seu del Museu de la Marina. La sensibilitat per l'art la trobem al Museu Enric Monjo, que acull el llegat que aquest pintor va deixar al seu poble natal. Festa Major, dates al voltant de Sant Joan, normalment del 20 al 25 de juny.